News hi ha una nova trobada de la secció de Nou Món Digital, justament aquesta secció més friqui que compartim a Ràdio Amèrica Barcelona, amb qui? En el Carles Mateo, nostre català a Irlanda. Benvingut, Carles, com estàs? Hola, molt bé, molt content de sentir-vos. No sé si tens la informació, jo crec que sí, però avui justament és l'aniversari de la Queralt. Felicitats, Caral. Sí, per molts anys. Moltes gràcies. I volem que tothom li fa una salutació, llavors a tots els que entrevistem li direm que és el teu aniversari, Queralt. I per què no fem això cada dia? També podem fer-lo, cap problema. Ens podem inventar He aniversari. de portar pastís. Sí, també. Abans de començar justament a la secció, a veure la teva samarreta, sisplau. Doncs avui per la samarreta jo tenia una sorpresa encarregada, però Amazon no me l'ha servit i ja us explicaré després. Llavors, entre totes les que tenia, he triat una i te l'he dedicat a tu, Mariel. Llavors veuràs per què. Perquè diu Dragon Ball Z. Justament va confirmar que el real name de Dragon Ball Z és Dragon Ball Z. No, jo no he dit això, però... No era així? A molts jocs del món se li diu Dragon Ball Z, sí. Sí. Però a Catalunya no. Se l'ha comprat a Irlanda, a Irlanda diuen Dragon Ball Z, però... Perquè és en anglès. Clar, Irlanda. Sí, és en anglès, sí. A Catalunya no. Bola de drac, és el millor. És el millor De fet, va ser un regal que em van fer. Com saben, les meves preferències me la van regalar. Està bé, correcte. És un bo regal que ha de venir la Mariela i posar-te una enganxina que posi bola de drac i tapar Dragon Ball Z. Ara, Carles, amb la informació, imagino que hem de compartir justament notícies en relació al nou món digital. Amb què comencem? Sí. Bé, començarem amb els gadgets. Avui li he donat una mica la volta, perquè de vegades ens queden seccions enrere i no les podem fer, llavors avui he donat prioritat a altres coses, amb la idea de fer menys notícies. Hi ha molts continguts interessants i d'aportar més temes d'entreteniment, videojocs, que és el que la gent a l'estiu vol. Llavors, la primera notícia que he destacat és uns mòbils de Xiaomi que tenen unes càmeres superpotents, porten un sensor de Sony i un objectiu de Leica, i són unes càmeres que poden fer fotografies a 50.3 megapíxels, que és moltíssim, i són capaces d'enregistrar a 4K a 60 frames per segon. És a dir, una qualitat... Sí, una qualitat... Això és molt, oi? Això traduït a coses cristianes, què vol dir? Clar, que... Vol dir que... La millor càmera del món. El què, perdona? Que t'agrada molt Xiaomi. No, però justament, què vol dir això? Sí, això vol dir, per exemple, un monitor estàndard és Full HD, un monitor d'ordinador és Full HD, i la majoria dels portàtils encara tenen menys resolució, doncs 4K són 4 vegades Full HD. Llavors, aquest mòbil és capaç d'enregistrar 4 vegades el tamany d'un monitor estàndard, més gran que el típic portàtil, amb més resolució que el típic portàtil, i a 60 frames per segon vol dir 60 fotogrames per segon, és a dir, que podem passar un vídeo amb slow motion i el veurem perfectament, o el podem veure amb molta qualitat de refresc. Càmeres així... Sí, digues. No, perdona, continua, que després te faré la pregunta. No, anava a dir que aquest tipus de resolucions abans només estaven disponibles amb equips professionals de 3.000 euros i més. Llavors, ara ho tenim amb un mòbil. I, justament, el preu d'aquest mòbil és accessible o és un impossible? Doncs aquí m'has agafat perquè l'han anunciat, però no vaig mirar el preu. Vale, cap problema. Ho sento. Farem la investigació perquè és molt important no posar una mica de realitat i amb aquesta pregunta faig la segona, que és, a veure, normalment Apple, Samsung són les marcas de mòbils més habituals. Xiaomi està posicionant-se en una bona... amb bons productes i amb propostes com aquesta. Amb aquesta proposta es posaria al mateix lloc que Apple i Samsung? Jo crec que ho han fet molt bé aquestes dues companyies
però amb aquest tipus de lents de Leica i amb els sensors de Sony, que és el model concretament IMX989, i que a més l'aprofiten al màxim, realment jo crec que són ara mateix el mòbil que aprofita millor la capacitat per fer fotografies. Increïble. Ara mateix. Increïble. Sí. I ja que justament estem parlant de Mac, hi ha novetats? Sí. Apple ha tret un nou model de Mac de 13 polzades que utilitza per primer cop el nou processador que és M2 i aquest Apple el comencen a servir a partir del 15 de juliol. Es podien carregar des del passat divendres, però el comencen a servir a tot el món a partir del 15 de juliol. I aproximadament té un 15% més de rendiment que la generació anterior i com a característica interessant és que pot posar 24 GB de RAM. El límit de la versió anterior eren 16. És una miqueta més de RAM, un portàtil lleuger. Jo no sóc fan de Mac, però la gent que li agrada el Mac, sí. Sí, la veritat que nos agrada molt Mac, però sense el preu de Mac. Aquesta és la realitat. Maria, si t'agrada el Mac, t'ha d'agradar el preu. No, el preu no m'agrada gaire. I ara sí, el moment més interessant i important, que és l'entreteniment i els jocs i quines són les novetats. Això mateix. I avui estic molt content perquè Netflix ha penjat la primera pel·lícula original doblada al català i és... Aplaudim, és moment d'aplaudir. Home. Sí. I és la primera, també, el primer film original infantil que la plataforma dobla al català. Així que està molt bé que els nens puguin veure pel·lícules en català a les noves plataformes. I aquesta pel·lícula es diu El monstre marí. També és molt important dir que la pel·lícula l'ha doblat Netflix amb el seu propi pressupost i no ha rebut cap subvenció de la Generalitat. Que hi ha empreses que si no els subvencionen no fan res, doncs ells ho han fet amb el seu propi pressupost. De la Generalitat i de ningú altre govern, oi? Exacte. Que també hauria de fer-lo. Sí, perquè el que no fa pel català de la Generalitat no el fa cap altre govern a l'estat espanyol. I justament no és només el català que va estar traduïda. Correcte, sí. A més, l'han també doblat en euskera i el galec. És a dir, que Netflix ha fet molt bé, la veritat. La veritat, sí, molt destacable. I jo crec que tothom hauríem d'anar-hi a Netflix a veure justament la pel·lícula, no només per veure i gaudir d'aquesta proposta, sinó també per posar el català com un altre idioma destacable a Netflix. Continuem amb la informació. Sí. També volia felicitar des d'aquí des del sofà.cat, que és un productor de tot el tema d'entreteniment en català, que ho fa molt, molt bé, i simplement felicitar-lo perquè es va fer ressò de la notícia, ho va penjar a Twitter, i ja continuo. Total, molt bé, molt bé. El 14 de juliol, és a dir, ja, d'aquí 3 dies, s'estrena una sèrie de terror que a tu no t'agradarà, però que a mi sí, que és... A mi no tampoc m'agrada gaire, A molta gent ens agrada el tema de zombis, doncs s'estrena Resident Evil, ja us en vaig parlar fa unes setmanes que s'estrenaria per aquesta data, doncs el dia 14 ja s'estrena a Netflix. I llavors... No vaig veure, però crec que és important compartir aquesta informació. Sí. Llavors també us comentar una sèrie que m'ha agradat molt, que ja l'he acabat a Netflix, que es diu God's Favorite Idiot. No sé com es diu en català, segurament l'idiota favorit de Déu o alguna cosa així. I és molt graciosa. Seria molt bona traducció, n'hi ha de pitjors. I justament, què és? Una sèrie, no una pel·lícula, una sèrie. És una sèrie, sí. És una sèrie, si no m'equivoco, són 8 capítols. I és bastant transgressora, molt divertida. Sí. Jo la recomano molt, la veritat és que sí. Molt bé. Anirem a veure-la i a passar-la en nostra llista per justament, no? Per futur sofàs i Netflix. Això. Saps quina és una de les que està a la meva llista de pel·lícules que he de veure ja? Quina? La nova de Thor, de Marvel, crec que... Oh, sí. L'he de veure ja, no? Sí. Què opines, Carles, tu?
L'has vist? A mi em passa el mateix. Jo no l'he vist, però la meva companya Michela sí que l'ha vist. Ella és molt, molt fan de tots els temes que parlem en aquest programa. Llavors, ella sí ha vist al cinema Thor and Thunder i li ha encantat. La veritat és que sí. La recomana molt. A mi Vale. m'encanta Sí, aquest a home. més, a la gent que li agrada molt Marvel, és una proposta molt Sí. interessant. I Idiocracy? Sí. O Idiocracy és una... Sí. Sí. en realitat. Li pots dir així, també. Doncs Idiocracy és una pel·lícula de Netflix que ja té uns quants anys, em sembla que té uns 10 anys, però és una pel·lícula que em va agradar molt, molt divertida, i és una mica barreja ciència i sentit de l'humor. I bé, l'escenari és què passaria si en lloc d'evolucionar a ser cada cop més intel·ligents, ara la humanitat comencés a desevolucionar i fossin cada cop més estúpids. I llavors, bé, què passaria d'aquí uns anys, no? I això és el que es cobreix en aquesta pel·lícula i és força divertida. Jo la recomano molt. Té punts de filosofia interessants, però és molt divertida. M'agrada, m'agrada. I també, si parlem justament no, de pel·lícules al cinema, de propostes, hi ha una que és com molt, Sí. molt important. Per Hi ha tota una molt xula. Digues, digues. no, que per tota la gent, no només per als més grans ni els més petits. Sí, a mi la veritat és que m'encanta. Molts nens petits la van a veure i diguem que és compatible amb els nens petits. Però és els Minions, The Rise of Gru, que vol dir, bé, l'aixecament, l'evolució, el creixement de Gru. No sé com està en català el nom. Sí que us puc dir que la meva amiga Esther l'ha anat a veure i també la recomana, això a Catalunya, i la recomana molt. Jo he vist el tràiler i l'he penjat al blog i té molt bona pinta. Jo me les he vist totes del Gru i dels Minions. M'agraden molt aquestes pel·lícules, així que és una bona possibilitat per anar al cine. Sí. Llavors, bé, avançaré amb dues notícies, les passaré una mica ràpides, però una ja l'havíem esmentat, que és que Samsung ja amb les seves televisions ja tenen el seu servei Gaming Hub, que bàsicament és que pots jugar al cloud amb les seves televisions noves i ja ho han activat aquest servei i no necessites una consola o un ordinador potent, simplement amb la televisió ja pots jugar amb els jocs amb el servei de cloud, el qual serà un abans i un després d'incorporar molts jugadors nous. I per parlar, diguem, de diversitat de proveïdors, Amazon ha llançat un servei nou que es diu Luna Cloud, que permet jugar a jocs de manera gratuïta si tens la subscripció amb ells, amb Amazon Games Prime, a canvi d'una quota mensual. Molt I bé. això és una mica l'equivalent a Microsoft Game Pass. Claro. La veritat és que les subscripcions a tots els encanten, perquè poden fer la previsió dels diners que tindran cada quatrimestre i això els encanta a les multinacionals. És la millor manera de no, Sí, assegurar-se una mica el futur cercano. sí, sí. I llavors, pels fans que són una mica més de la meva edat, doncs aquí va un joc retro que se n'ha parlat molt bé, que és el Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder Revenge, que és un remake dels jocs que sempre jugàvem quan jo era petit i ha tingut molt bona acollida. Tu també has jugat? Sí, sí. I no només M'alegro. no en ordinador, en consola sí, gran. a les màquines dels bars i tal. Aquestes Que màquines, xulo. exactament. Sí. Les smashers, els botons aquestes. Sí. Tal qual. Escoltant, tant el Carles com jo hem mogut moltíssim Tot el mateix. i el dits perquè era la manera de ganar, de guanyar. Sí. Totalment. Sí. Nen que està jugant al Sí, futbol. com l'Street Fighter. Sí, que li fotíem unes hòsties als botons. Totalment. Aquestes màquines sí que eren bones. Sí. Eren a prova, sí. Aquesta l'envien a la lluna i ja pot caure que no es trenca. Perquè estan a prova, tots els nens li fotien unes hòsties. Sí. Doncs aquest joc és molt graciós perquè permet multijugador. I això és encara més divertit. Amb un joc retro abans no ho teníem, això. Molt bé. Per continuar... Sí. Perdona. I justament un minut més tenim de secció. Hòstia, vaja. Vas a tenir que escollir amb quina informació tanquem. Sí, doncs...
Es pensava que tindria més temps, s'ha quedat en blanc, Si no parlem M'he nosaltres. quedat... No, tinc, el que passa és que és una llàstima. Bé, faré una ràpida i així t'acolo una altra. I així em permetré escolar-ne dos. Una és que el 12 i el 13 de juliol, a 15 països simultàniament, ara es fa l'Amazon Prime Day i com sé que la gent embogeix per comprar els productes rebaixats, doncs ho deixo anar, ho deixo anar. I llavors l'altra notícia és precisament una notícia que hem parlat abans, Mariel, que és que l'estat espanyol lidera les posicions de víctimes de robatoris d'informació. Llavors hi havia una notícia a La Vanguardia. M'agradaria que aquesta notícia la parlem també el dilluns que ve amb major profunditat, perquè crec que no només és una notícia, sinó que hem de tenir eines per cuidar nuestras dades i nuestra seguretat a internet. I m'agradaria que ens diguis alguns trucs, cuidats que podríem utilitzar. Sí, ho tinc preparat ja perquè serà de molta ajuda. El dilluns que ve obrirem amb això, Carles. Fantàstic. Bueno, i per acabar només una cosa, perdó, no he pogut evitar-ho, és que m'ha semblat molt fort i molt graciós, i és que el compte de Twitter i de YouTube de l'exèrcit britànic va estar hackejat per promoure cryptocurrency scams, bitcoins, NFTs, i bé, m'ha fet molta gràcia que l'exèrcit britànic el hackegessin. M'ha resultat molt graciós, no? La veritat que sí, també una mica preocupant. I tant, i tant. Total. Carles Mateo, fins al proper dilluns. Moltíssimes gràcies, com sempre, per tota la informació. A vosaltres. Bona setmana. Que ho passeu genial i Caral, disfruta molt. Gaudeix molt. Gràcies, que vagi molt bé. Bona setmana. Mateo, amb la seva secció de Nou Món Digital, i nosaltres connectem amb Catalunya Informació.